El tiempo apremia, voy a ser, como Gracián, lo bueno si breve, dos veces bueno. Exacto. Pero, en fin, tendré que presentar al querido amigo Emili Piera. Emili, que nace en Sueca, no dirá el año, pero nace en Sueca. Que creo que se habrá conocido por sus colaboraciones en diversos medios, Levante, El País, El Temps, La Vanguardia, etc. Así como es conocido también como escritor gastronómico, que es por lo que está hoy aquí. Yo prefiero, personalmente, resaltar su perfil de escritor, sin más, es un escritor. Y como escritor, él, como se define él mismo en su blog, se define como escritor, periodista y guionista. Luego se dedica a hacer humor, cuando le deja el tiempo, se dedica a la gastronomía y se dedica a lo que sea menester. Es un escritor que se prodiga en múltiples registros. Por ejemplo, en el tema de divulgación es el primero que en el año 82, si no recuerdo mal, publicó el Cas La Albufera, año 82. 88, perdón, pues tengo yo el dato mal. En el 2002, La Nostra Cuina. En el 2006, L'aigua de tots, es decir, que se mete en cualquier berenjena, tanto político como gastronómico como de agua. Turísticos, Paisaje per Deixàtiva. De viajes, el camino de las estrellas. De humor, La Cosa Nostra, que ya el propio nombre lo dice. Novelas, pues en el 87, L'any de la invasión, en el 95, Mort en el Palau, así como innumerables artículos y colaboraciones. Pero hoy me interesa resaltar de él la vertiente de escritor e indagador en la cocina, en particular sobre la albufera y les marchals. Como dice él, el propio autor, en su libro, en las primeras páginas, dice que demostrará que quien busca, encuentra. Quien busca, encuentra. Es un escritor que indaga, viaja, cual moderno Heródoto, siguiendo una senda que, como diría un amigo filósofo, que creo que es amigo suyo también, Tobías Grimaldos, que en un libro suyo dice, que se llama Vista Parcial, que en filosofía, como en casi todas las cosas de la vida, no se pueden abordar los asuntos desde prejuicios irrenunciables y pretender hacer casar todas las cosas con los prejuicios que tú tienes. Por tanto, Emili nos propone en este libro un viaje por los distintos humedales y dice con toda modestia, aunque solo sea por comparar o por curiosidad. Muy importante. Así pasa por los mismos, las marimas de Guadalquivir, el Delta del Ebre, las Albazales del Empordà, la Camarga, Tegolíbal, Prat de Cabanes, se adelanta hasta los pantanos del Mississippi, se adentra hasta los pantanos del Mississippi, Luisiana y Alabama, y también por la India, en un viaje que narra con la motito, que iba pues a saber lo que haría por ahí. Y se pregunta Emili, ¿nos iremos tan lejos? ¿La cocina hay que ir tan lejos? Sí, pero para volver inmediatamente a la albufera. Y dice una frase muy bonita que es roda al món y torna al bord. Todo esto para concluir que no hay cocinas encapsuladas, ni recetas invioladas. Las cocinas se heredan, se enseñan, se prestan soluciones o se adaptan al terreno. También combate de una forma muy precisa el dogmatismo, que tanto daño hace a la sociedad y a la cocina en particular totalmente. Él dice, y en un sitio una cosa muy bonita que dice, el patriotismo gastronómico, vinícola o sexual es capaz de arruinar las perspectivas más halagadoras en la mesa y en la cama. Finalmente diré que Emili maneja una extensa bibliografía en el propio libro de la cocina de la albufera. Es una lástima que no esté recopilada en los índices. Sería bueno que se recopilara para que los demás pudiéramos hacerlo. Dicho esto, solo diré una cosa muy personal. Al leer el libro me sucedieron dos cosas. Una emocional, muy personal, que me trasladó. Yo sí que nací en el año 52, aunque no lo parezca, y nací en Massamarell, Horta Nord, que no hay marchal, pero en aquella época había marchal por todos lados. Mi abuela tenía una marchal en el Puig y para mí eso fue, me ha revivido muchísimas cosas. Y luego, otro aspecto más de conocimiento. Al leer un libro como este, te das cuenta que no solo los prejuicios, sino lo que tú creías entender y saber, resulta que no. Que te das cuenta que al pasar las páginas te pone en una situación de tener que aprender muchísimo más. Sabes menos de lo que pensabas. Y luego, finalmente, ya acabo con esto, el libro lo tenéis ahí, vale 22 euros. A los autores hay que ayudarlos, el que quiera luego el libro, lo tenéis ahí y solo lo tenéis que pedir y ya está. Pues es el turno de Emili. Muchas gracias. Moltes gràcies, Vicent. Moltes gràcies, Raül. Moltes gràcies a tots els amics cuiners que esteu així presents i molt en particular als cuiners que han participat en l'elaboració
preparació del menú, Rubén Ruiz, que ens ha preparat un mirador de lliça, Sebastià Romero, que s'ha atrevit en la peballà, i que consta que la peballà és un plat que només he trobat en un poble de l'àrea de l'Albufera, només en un poble. Y a mí Sebastián me decía, pero bueno, esto es increíble porque el hinojo es delicioso y tiene muchas propiedades y tiene un montón de vitaminas y es una pena que no se utilice. Bé, avui anem a gastar-lo i serà un ingredient important del sopar. La coca de ceba i botifarra que ha preparat Sílvia Meléndez, l'arròs melós allí pebra de Juan Carlos Galvis i l'ànec collverd, i m'han assegurat que el collverd és de veritat, és un collverd caçat, amb cireres que venen d'Ontinyent, si no m'equivoco. I després tindrem una sopada d'Arturo Salvador, que per les persones que no el coneguen personalment, és el que portava xocolata, que el tenim aquí enfront, i que és la botiga de bombons més extraordinària en la que he tingut ocasió de comprar xocolates. Un xocolater extraordinari, també el tenim avui així. Els vins de Daniel Belda i de la bodega Vegamar, el gin que després provarem de la mà de Pere Mercado, que ens explicarà de què va la cosa. Jo tenia preparat així un rotllo de 4 fulls, però com que la taula és llarga i n'hi ha més gent, i fins fa un poquet teníem música, i per a que no es distraga molt l'atenció, us diré que el llibre el resumeixen 2 fotos, les fotos en un 90 tant per cent també són meues. Esta és la foto de les persones que d'una forma o altra han intervingut en el llibre, passant-me receptes o menjant-se-les, que també és una forma de col·laborar, ¿no? Aprieta otra vez el botón. Es ese, apriétalo otra vez. No, otra vez. Despacito. No, con cariño. No. Ara. Es que esa máquina... Es que si no, no dices, se echa un poco la cara. Vale. ¿Així no? Sí, seguís parlant. Pues, naturalment, en aquestes fotos també estan alguns dels caçadors, i després veurem la importància que els caçadors tenen en aquest llibre, i aquesta altra foto que presenta l'autor en un entorn vagament tropical i clarament satisfet de cos i ànima, que és el que sol produir la bona experiència de cuina i de taula. I això és un resum un poquet de lo que anava a dir. Vos dic que el dels caçadors és important, reprenguem el fil, perquè quan m'encarregaren el llibre és un llibre d'encàrrec, però no passa res. Quan no te l'encarrega algú, te l'encarregues tu mateix i francament no sé què és pitjor, perquè quan te l'encarregues tu és normal, perquè tu te sols exigir més que l'editor. Crec, d'això estic convençut, que els millors llibres ixen del dubte de si aquest llibre eixirà o no. I quan tens un llibre clar, que del principi a final el fas, però quan l'has acabat dius, no sé si he contat una cosa que la gent sabia. En canvi, aquest llibre, com jo no sabia si hi havia material per a fer un llibre, segons anava recopilant informació, records, etc., vaig dir, sí, n'hi ha un llibre. I ho vaig saber gràcies a 2 coses. A la cuina dels caçadors i cabilers, que són caçadors pobres, que tenen una cuina absolutament fantàstica i fantasiosa, tot i que moltes vegades subproletària, però absolutament desconeguda i molt interessant. I l'altra és la importància de l'arròs. L'arròs no és exclusiu, òbviament, de la Marxal ni de l'entorn de l'Albufera, és allí on se produeix, entre altres llocs, però després la cuina de l'arròs s'ha anat desenvolupant en molts llocs, per exemple en Alacant n'hi ha molts llocs on treballen l'arròs magistralment i no ha tingut mai ni un metre quadrat d'arròs, llevat del tros de Pego, que sí, és província d'Alacant, però que està tan arrimat a València que bé, és una demarcació administrativa i ja està. M'han ajudat a fer aquest llibre, òbviament, persones de tota classe, ja he dit, caçadors, cuiners com Rubén Ruiz, que esta nit també compareix, Salvador Gascón, Rafa Vidal, en fi, altres cuiners estiguen o no estiguen així. Caçadors com el Negre Calavera, Boro i Borín, el Moreno de l'Illa. El Moreno de l'Illa dia, de totes les persones que conec, Emili Piera és la persona capaç de menjar-se més plats d'Allipere. Això ho va dir quan jo tenia 34 anys, però òbviament no és el cas d'ara. L'autor s'ha limitat a fer el seu paper, que era posar en solfa tots aquests materials que, com ha assenyalat abans Vicent, venen o de molt lluny o de molt prop
o parlen de coses que nosaltres no hem tingut mai, com per exemple el caimau o l'alligator, que no, jo l'he tastat, fa gust a pollastre, no és ningú gran descobriment, però tot això hi havia que arreplegar-ho i convertir-ho en un relat. Per què en un relat i no en un poema? Perquè és un relat, perquè és prosa, no? I com és prosa, doncs, hi havia que convertir-ho en això. Una cosa que em va sorprendre molt és que de tots els aiguamolls que havia tastat, el més paregut al nostre, o sigui, l'Albufera, òbviament era el de Pego Oliva i tal, que està molt pròxim, però també el Delta de l'Ebre. Els altres ja es diferencien molt i hi ha alguns misteris. Per exemple, en la Camarga se fa moltíssim arròs, moltíssim, però no han inventat ni una sola recepta d'arròs, perquè els arrossos que preparen són o catalans o valencians. Els han copiat, s'han limitat a copiar-los, senzillament. En canvi, així que jo he vist bous sols, és a dir, que tenen una excel·lent carn, en el pla de Pego Oliva o en el prat de Cabanes Torreblanca, en canvi no he vist receptes memorables de vedella, quan s'hauria pogut fer alguna recepta d'aixòs animals, d'aquesta classe de carn tan noble, però no n'he pogut recollir ni una sola recepta. N'hi haurà alguna per ell. La traurem en un altre llibre pròxim. Tota terra, encara que siga terra d'aigua, com és l'Albufera i el seu entorn, té una literatura. I cal extreure-la del paisatge físic i humà com faria un miner, o sigui, obrint galeries i anant a tots els racons i buscant la mena, és a dir, allà on està el metal, la cosa valuosa. Una vegada fet això, el territori, siga el que siga, ja té una literatura. I a través d'aquesta literatura podem conèixer una altra realitat d'aquest territori, tan real com el seu aspecte físic, que és el seu reflexe en l'espill de la literatura, en l'espill de les persones que contem aquest paisatge, que contem aquesta cuina.